tots. Avui començarem a parlar del full de càlcul. El full de càlcul, pels que no l'hagueu tocat mai, és un programa. En aquest cas farem anar a l'Excel d'Office, però n'hi ha molts, tots són similars, que ens serveix per calcular. Per això en diem full de càlcul, ens serveix per fer càlculs. Clar, és com una calculadora, però una mica a lo gran, no? Podem fer moltes coses i veureu quantes possibilitats té. D'entrada, el full de càlcul, quan nosaltres l'obrim, diem que se'ns obre un llibre. És a dir, tot això seria un llibre. Però per què en diem un llibre? Perquè en un mateix fitxer podem tindre moltes fulles. Fixeu-vos que aquí baix, a la banda aquesta d'aquí, tenim fulla 1, però si fico aquest mes, tinc fulla 2, fulla 3, i llavors tocant a damunt de cada un, em va saltant d'una fulla a l'altra. Nosaltres treballarem de moment en la fulla 1, però veurem que després podem enllaçar coses d'una fulla amb una altra. Bé, el més característic dels fulls de càlcul és que tenim la fulla quadriculada, amb columnes que estan nombrades per lletres i files que estan ficades amb números. I cada cel·la, si jo em fico en aquesta, veurem que és n'hi diem la cel·la D6. Fixeu-vos que ens surt aquí dalt, D6. Això ens permetrà, és com quan jugàvem allò a esfonsar els barquitos, allò quan érem més joves. Bé, una vegada tenim això, què passa? Què hi fiquem a dintre cada cel·la? Dintre una cel·la podem ficar diverses coses. D'entrada, el primer que podem ficar és un text. Si jo dic hola, quan faig enter, em queda l'hola aquí dins. Jo també puc ficar números. 25. I faig enter i m'ha quedat 25. Fixeu-vos en una cosa. Quan he ficat hola, se m'ha quedat alineat a l'esquerra. Si he ficat 25, se m'ha quedat alineat a la dreta, per defecte. I després això ho podré canviar. Però això és molt important. Per què? Perquè aquesta és una cel·la amb text i aquesta és una cel·la amb números. Si jo després de fer càlculs hauré d'utilitzar cel·les amb números. És a dir, segons com jo fiqui els números, pot ser que m'ho agafo com a text. Això ja ho anirem veient. I una tercera cosa que em pot sortir, que puc ficar en una cel·la, serà una fórmula, que aquesta és la part més important. Una fórmula que vol dir que si jo aquí tinc 25 i en aquesta hi tinc un 8, jo puc dir que en aquesta cel·la i sumem 25 més 8. Doncs com ho faria? Quan comencem una fórmula, fiquem igual i llavors ficaríem, en vez de ficar 25, ficaríem el que hi ha dintre de la cel·la D8, a la qual ficaríem D8, més el que hi ha a la cel·la E8, més E8. Enter, me surt el 33. Quin avantatge té? Que si jo, en vez de ficar aquí 25, hi fico 45, automàticament el resultat m'ha canviat. És a dir, que aquesta és la cosa més important del full de càlcul, que nosaltres podem anar lligant-ho tot i així d'aquesta manera, al final, canviant diferents números, se'm recalcula tot sempre al moment. D'acord? Una altra manera de fer-ho seria, quan jo suprimeixo, torno a fer-ho. Jo li diria, igual, per anar més ràpid, en vez de ficar de tal, jo toco aquesta cel·la, fico el més, toco aquesta altra, fixeu-vos que cada una em surt amb un color, i quan faig enter em surt 53. Si jo m'he equivocat, jo ara em fico dintre una cel·la i ho puc canviar, o per aquí dalt, ho puc editar, 45 en vez de 44, per exemple. Faig enter i ho torno a tindre així d'aquesta manera. Imagineu-vos que jo ara aquí tinc una sèrie de números i vull sumar-los. Què faria? Doncs jo d'una banda podria dir, com hem dit abans, jo dic igual amb aquest, més aquest, més aquest, més aquest,
faig enter i me'l sume. Però clar, jo també podria fer una altra cosa. Jo podria dir igual, i aquí és on ve el més interessant. En el full de càlcul hi ha molts, el que diem operadors, funcions, i tenim una funció que se'n diu suma, i ficaria suma, parèntesis, vinc aquí i li dic, clico, dic d'aquí fins aquí, enter, i ja he sumat tots aquests números d'aquí. Fixeu que si jo canvio qualsevol número, si en vez de 87 hi fico 50, m'ha recalculat tot al moment. És a dir que, bueno, doncs, una de les coses que farem més endavant és veure quines són les funcions més importants que podem fer. Una altra cosa seria que podem recalcular, podem calcular amb qualsevol tipus d'operacions. És a dir, que jo podria dir, aquí ficar, igual, 44 multiplicat per 8 menys 52, per exemple. Faig enter i em sortirà 300. Fixeu que quan jo clico aquí veig 300, però si jo clico al damunt, aquí dalt veig la fórmula. Si jo l'hagués de canviar, per aquí dalt la podria canviar. A l'hora de fer aquest tipus d'operacions, heu de vigilar perquè, no sé si recordeu, quan heu fet alguna vegada matemàtiques, és que hi ha un ordre de les operacions. És a dir, quan jo, aquí per exemple, que he ficat de 8 per 8 menys tal, matemàticament sempre se'ns calcula primer les multiplicacions i divisions i després les sumes i restes. És a dir, que si jo dic 24 més 2 dividit entre 2, primer em farà 2 dividit entre 2 i després em farà la suma. D'acord? A no ser que jo hi fiqui parèntesis. Si vosaltres fiqueu parèntesis, llavors sí que ens ho farà primer. Per exemple, si jo aquí d'això me multiplicarà de 8 per 8 i després m'hi restarà F8. Però si jo vull que primer me resto, jo el que faria és aquí i ficaria un parèntesis. D'acord? Fixeu que el resultat ja no és el mateix. D'acord? Una vegada heu fet això, jo, per guardar, arxiu, guardar com, i com guardaríem qualsevol altre fitxer de qualsevol altre programa. D'acord? Si més endavant veurem que si ens falta alguna fila o alguna columna, jo puc seleccionar, jo clicant aquí dalt selecciono tota una fila, amb el botó dret jo li podria eliminar una columna, insertar una columna, per exemple, inserto una columna, ara que està, si vull, l'elimino, etc. Bé, doncs aquesta seria la primera explicació, els primers conceptes de full de càlcul. Ara ens toca practicar i el proper dia més. D'acord? Doncs vinga, ànims i endavant.